que el meu cos es torna insecte. Molt bé, juguem al que tu vols, tic-tac. Llavors en expansió, dormint en un cel d'herba, mosquits i pa de nous. Only you, el blau és blu. Only you i el teu xampú. Només tu que em fas oblidar aquest fred. Only you i el nostre iglú. Descalç camino amb el trineu, un gat camina rere meu, caramels amb gust de llavis, però els teus m'agraden més. Un, dos, que tot està permès. Dos, tres, subtítols en francès. La nit és massa neutra per no deixar-la així. Only you, el blau és blu. Only you i el teu xampú. Només tu que em fas oblidar aquest fred. Only you i el nostre iglú. Ara mateix em tens impressionat. A caixa em guardes totes les respostes. Abracadabra desapareixent. I no em busquis que ara estic al meu. Only